A les comarques del camp compartim lluites per construir vides dignes. Aquest és l'objectiu del que pretenem visibilitzar avui aquí. Que per molt que l'ofensiva estatal, patriarcal i capitalista cada cop sigui més violenta, a les nostres comarques hi ha gent que dia a dia i des del seu municipi i la seva problemàtica més directa treballa per construir una alternativa a aquest ritme d'opressió. Segurament a tots els companys que xerraran avui hi haguéssim pogut convidar encara molta més gent, però la COS i l'esquerra independentista són referents de lluita. Però per qüestió de temps hem volgut convidar de forma precisa a col·lectius concrets de les nostres comarques per mostrar un ventall ampli de totes aquestes lluites que compartim. Vivim en temps convulsos, en què la lluita de classes va ser guanyada clarament pel capital, que tot i estar en un cicle de crisi, aprofita com sempre de la nostra debilitat i por per enfortir-se a partir de l'acumulació de riquesa i d'exprimir-nos cada dia més com a força de treball. Vivim en un temps en el que el sindicalisme, així entre cometes, ha perdut tota referència per al conjunt de la classe treballadora. La majoria de la població, els que treballem i vivim a les colles que ens dona, ha caigut en el penat de creure que després de temps de bonança econòmica havia esdevingut classe mitja, així també entre cometes. El pactisme i la corrupció estesa a les estructures dels grans sindicats majoritaris a nivell estatal ha estat segurament una de les moltes gotes que ha fet pesar aquest cop. Però, malauradament, els països catalans no hem estat capaços encara de construir unes estructures de lluita per als treballadors i treballadores de la nostra terra, que esdevinguin un referent honest i sincer per construir un poder popular que ens permeti plantejar una alternativa factible i real per als interessos de les classes populars catalanes. Aquest és el nostre repte a les portes d'un procés constituent que ens permeti construir una república catalana al servei dels interessos de les classes populars. No es limiti a ser un canvi de bandera perquè el capital continuï acumulant riquesa a costa de la majoria. La Diada del 9 de maig continua essent el dia per plantejar els reptes que com a classe treballadora tenim sobre la taula i de poder debatre organitzar-nos a com actuar per tal de capgirar aquesta situació que patim. Tanmateix, avui també és un dia per reflexionar sobre aquesta pròpia commemoració. Avui és dilluns, però la gran majoria de les treballadores no és un dia de lluita, sinó el darrer dia de festa d'un cap de setmana llarg. El repte és titànic, però les que estem avui aquí sabem que no està tot perdut. Ens al contrari, que s'obre un horitzó d'esperança que només dependrà de nosaltres, que no esdevingui una nova traïció al poble, com va ser l'anomenada transició democràtica a l'estat espanyol. Sense dilatar més aquesta presentació, us volem presentar el primer company que avui intervindrà en aquest acte. Ell representa, malauradament, el principal col·lectiu de treballadors dels Països Catalans, el col·lectiu de treballadors i treballadores que no estan ocupats. Just aquesta setmana l'Estat espanyol publicava les noves dades d'ocupació laboral. Davant la recuperació econòmica que la dreta extrema espanyola pregona des dels seus pedestals i que la Unió Europea aplaudeix amb les orelles, el primer trimestre del 2017 s'han destruït 69.800 llocs de treball en net de l'Estat espanyol. Durant aquests tres mesos, més de 18.000 treballadores a Catalunya i quasi 12.000 al País Valencià s'han quedat sense feina. Quasi mig milió de valencians, quasi 600.000 principatins i quasi 100.000 illencs estan sense poder treballar. Una situació que s'agreuja quan parlem de les joves, moltes de les quals es veuen en l'obligació de migrar, però també a l'altre extrem de la piràmide d'edat, aquelles persones que estan a punt de poder-se jubilar, les joves que podem ser i que són considerades massa grans com per tant col·laborar amb el dret de la feina. Donem la benvinguda i la paraula a Carmelo Alba i la Montse Ferrés, membre de l'Assemblea d'Aturats i Aturades de Torre de Pau. A
veure, des dels inicis de la sedació, es plantejó com representar el col·lectiu com el nostre, com dotar a la so, d'eines per i com que com a subjectiu. El primer pas és fomentar la solidaritat, escoltar públicament a les persones en altres. La nostra realitat, en molts casos, és superinterna. Moltes vegades ens trobem desamparats. Nosaltres som persones treballadores, passada a complir moltes obligacions per accedir a les nostres drets. Se'ns classifica com aturat, com si fos una remora de la societat, i és cert que som víctimes d'un sistema que no funciona, polítiques de govern i d'alguns polítics que parlen de promeses, de les opcions, de conflictes, de ràdio, entrevistes, de notícies. Fem nos com un oportunista d'aquest tema. Nosaltres tractem a les persones amb dignitat, respectem les lleis, els procediments, ja tenim un camí recorregut per demostrar a la societat que sortirem d'aquesta situació amb un compromís complet i els valors de la solidaritat, un compromís que és una il·lusió que treballem totes les dies per el futur. La idea de muntar una sedació d'aturats va sortir perquè no ens volíem quedar a casa plorant ni anar a les institucions a demanar caritat, que és el que ens ofereixen pràcticament. Estàvem cansats de donar currículums, de no trobar feina. Cada vegada l'edat, abans de tenir 50 anys, era un problema fa 4 anys, les cadenes de cançons. Estem a la ratlla dels 40 anys i ets gran, ja no trobes feina. Les feines precàries, temporals, sous de misèria. O sigui, està sent una situació tan mínim de gent que està fent en compte de la població. Parlem de xifres, parlem de que tota la comarca, en tot el territori de Tarragona, són quasi 70.000 persones aturades. En el poble on nosaltres estem vivint, a Torredembarra, són 1.400 persones aturades. Al Baix Gaià quasi són 3.000 persones. Pràcticament la meitat no es cobren prestacions. Han hagut retallades per tot arreu, vosaltres bé que ho sabem. S'està plantejant una sèrie de solucions en lleis, les ajudes municipals, ajudes que no sé què, PIRMIS i RIMIS i totes aquestes ajudes estan sobre lleis de fa 10 anys. O sigui, està tractant una problemàtica que avui en dia no té parangons per molts de nosaltres i està tractant aquesta problemàtica amb lleis de fa 10 anys. Els serveis socials de molts municipis no funcionen, les assistències socials ja no saben què fer amb la gent. La veritat és un panorama molt negre, però ens vam plantejar que teníem que fer alguna cosa. Hi ha com molta gent, malauradament, que durant aquests anys ens han dormit i ens han quedat pensant que la vida era això, era l'individualisme, era el consumisme i, bueno, i anar fent, no? Perquè la classe treballadora tampoc mai hem tingut per tirar coets, sempre paguem el pato nosaltres. Però és que ara ja és indecent, o sigui, ara ja la situació és insuportable. I des de l'Associació d'Aturats el que intentem transmetre és aquesta consciència de lluita col·lectiva. No només estem allí per veure si fem 4 currículums i a veure si ens consolem uns als altres, no. Intentem fer alguna cosa més i per això ens hem decantat cap al model cooperatiu. Tenim els contactes, estem treballant en cursos de formació i només tenim diversos contactes amb els ateneus del Camp de Tarragona. Estem treballant també amb un pla d'empresa per muntar una cooperativa de serveis, per donar-nos i buscar-nos feina. Pensem que el model cooperatiu és molt millor que el model individualista i competitiu de l'empresa tradicional. Pensem que el model cooperatiu és un camí a seguir i creiem en tot això. I en tot això és el que estem treballant. Us donem les gràcies per haver-nos convidat en aquest acte i poder tenir el contacte amb altres associacions, amb altres perquè seria bo de poder crear xarxa en tota aquesta lluita. A Barcelona, les associacions d'aturats estan creant federacions, estan fent fortes perquè fan xarxa. Aquí a la província de Tarragona, apenas no n'hi ha. Se va crear fa poc, farà 2 anys, una van intentar crear-la i no sé, es dedicaven a fer com era allò de fisioteràpia perquè no ens expressem. Clar, la nostra associació pretén tenir uns camins i pretén anar a fer coses serioses i a fer coses que tinguin
70.000 persones aturades aquí, no hi hagi més moviments d'aquests, no hi hagi més, no? La ciutadania, gràcies a Déu, estem moltes vegades per davant de les institucions i tenim que seguir aquesta lluita col·lectiva i que l'atur no ens aturi. Del capital front la conquesta del poder per part del proletariat, tot just ara fa 100 anys, a l'altre extrem del continent. Des de l'inici de l'autonomisme als països catalans, el sector públic ha estat expoliat a costa del dels nostres drets com a classe, per part d'aquells que culpen de tot els mals a Madrid, per aquells que han governat les illes i el País Valencià com a delegacions regionals de Madrid. A les nostres comarques ho hem vist clarament. Actualment, més de 100 persones són investigades per l'aparell judicial per haver-se aprofitat personalment dels recursos que generem tots els treballadors i treballadores. I aquesta lluita, lluny d'acabar-se, cada dia pot ampliar-se més. Tenint en compte les xifres d'atur que hem comentat anteriorment i les conseqüències que té aquest, com ens ha il·lustrat el Carmelo i la Montse, i els serveis públics són un pilar fonamental per poder viure amb un mínim de condicions de vida. Com a treballadors i treballadores no podem permetre que els serveis públics continuïn sent una font d'espoli a les classes populars, sinó la garantia d'uns drets bàsics que ens permetin viure dignament. Per parlar dels serveis públics i concretament de la sanitat pública, veiem que puja a l'escenari l'Agustí Aragonès, membre del grup de treball en defensa de la sanitat pública de Tarragona. Bon dia. En primer lloc, donar les gràcies a les companyes del cos i endavant per convidar-nos a l'acte. Amb la sanitat intentaré ser breu. Primer començaré. Durant el quin meu vam estar lluitant per uns ambulatoris dignes i cada dia les ambulatòries i els hospitals van anar millorant. Als anys 80, en l'engany este que normalment està en gràcia perquè anava com a un llit i es va fer el seu fet, mentre al País Basc hi havia una dreta nacionalista, com aquí, van acceptar la ciència pròpia i van fer tots els hospitals els públics, tots en dia públic i privat. Aquí vam fotre una lligòmia, però no només la dreta nacionalista, la dreta espanyola no va intervindre perquè era pura anècdota.
i no, no, no va intervindre, no, perquè no tinguessin ares, però tota la seu d'esquerra que hi havia, llavors van fer tot aquest tinglado que ara té hospitals concentrats, hospitals que no se sap de quina comunitat són, salut mental que és totalment privat, després han de fer les ambulàncies, però repeteixo, no va ser una pedra nacionalista, la seu d'esquerra, on els gestors sanitaris de Convergència eren del PSUC, es passa que del PSUC, la parla sanitària no va fer Convergència i el PSUC, això va tornar a oblidar. A través del temps, llavors, tot aquest sistema se va anar ocupant, després van començar a privatitzar serveis, bateries, arxius, van crear empreses públiques, que són públiques, que se sap que són públiques i són privades, i polític, i polític, i com no tenien prou d'això, van anar a tot, i llavors van posar la gent, posar la gent, posar la gent, posar la gent, se van partir la província i la part de Tarragona fins al límit de Barcelona i a Vilaseca se la va quedar a la xarxa Santa Tecla, però Reus no estava a Convergència, estava el primer exemple de partit, el primer exemple de partit va estar Reus, i allà va muntar Saqueta que es va quedar des de Reus fins a l'Aragó i fins al límit de la província de Castellà. Llavors, en tot això se reflexa tot el món. Llavors, el 2011, el 2011, després de diversos governs, entre ells tripartits, i Convergència, i Convergència, i tripartits, i Convergència, i l'Esquerreta, i tot això, vam arribar al 2011 i vam fotre la destralada. Per què va servir la destralada? Mira, que pujessin les mútues al cuinat. Van augmentar el pressupost a la xarxa Santa Tecla, que va trobar 23 i van baixar. Tot això ha sigut la destralada del 2011, que va fer Convergència, i la col·laboració de l'Esquerreta. L'Esquerreta va apoyar tot el que diria Convergència. Després d'això es va poder descobrir tot el tinglado de Reus, gràcies a que la gent de la CUP va poder investigar, que això és el que no es pot fer aquí a Tarragona. Aquí, a Santa Tecla, entre els capellans, és una xarxa privada, és pública, i l'Ajuntament, que tindria que tenir una cadira, no fa res, que fotre una cadira, perquè això el Miquel Nadal va treure la cadira per fotre per un Tarragona il·lustre, que no sabem ni si és un il·lustre, perquè la bona que el poble s'ha vist que és del cementari, és privat, el cementari de Tarragona de la xarxa Santa Tecla. Llavors, el 2014, crec que va ser el 2014 o el 2013, va sortir el grup de treball en defensa de la sanitat pública de Tarragona, que la plataforma que hi havia abans havia anat minvant, ara havia anat minvant, fins que al final va desaparèixer. I aquest grup, doncs, han fet diverses campanyes, primer la no marxa censora, quan tu vas a la llista d'espera, que diuen, a vostè no li podem donar cita perquè encara no ha arribat. Llavors tu no pots ser perquè la marxa d'espera, perquè quan diu la gent, han d'anar i dir, donem hora pel 2030, pel 2040, però donem hora. Dic, aquí a la llista d'espera. Ara hem portat la campanya fora privada de la pública, perquè ara ja és el colmo, ara volem que els hospitals públics puguem fer privada. Si en tots els diners que paguen nosaltres, que puguem fer privada. Han fet diverses manifestacions contra la privatització i hem fet diverses coses més. O sigui, i el que està clar és que l'únic que ha donat és implicar els treballadors de sanitat i el ciutadà en la lluita per una sanitat pública. I que això només se fa autoorganitzant la gent i sortint al carrer. Autoorganització i mobilització. I que això no es fa ni investint a Puigdemont, ni aprovant uns pressupostos neoliberals de merda, que no serveixen per a res. Això per aquí, i el Puigdemont de la cagant. I ho sento, i això ho digui la vida. I ho sento, però penso que... I... Bon dia, company Bastos. La Generalitat ha fet públic fa pocs dies les dades de les pisos buits a Catalunya durant el 2016. Un total de 43.586 habitatges arreu de les nostres comarques estan completament buits i els seus propietaris no són d'altres que els bancs que l'estat espanyol ha salvat amb els nostres impostos. 15.222 habitatges propietat del BBVA, 7.346 propietat del Sareb, 5.109 de la Caixa, 4.629 de Bankia, podríem seguir. Mentrestant, d'abril a juny de 2016,
es van produir a Catalunya 4.319 desnonaments. L'any 2016, només a Catalunya i al País Valencià, es van realitzar més del 60% de desnonaments de tot l'Estat. Un cop més, igual com passa amb l'espoli fiscal, amb l'atur, amb la privatització de l'ensenyament i la sanitat, els països catalans som els que més patim les polítiques neoliberals imposades per la Unió Europea. Per sort, l'autoorganització de les persones afectades per les hipoteques a través de les PANs han esdevingut la punta de llança en la lluita per reclamar no sols el dret a un habitatge digne, sinó també el dret a gaudir dels subministraments bàsics com l'aigua i l'electricitat per poder tenir unes vides dignes. Per tal de parlar sobre aquesta lluita, convidem a pujar a l'escenari a Juanma Espinosa de la Plataforma d'Afectats per la Hipoteca de Catalunya. Sean quienes sean, sea el partido político que sea, nos da igual. A nosotros lo que queremos
es una vivienda digna, que se acaben los desahucios, que tengamos un parque de vivienda social, que podamos acceder si es preciso y podamos pagarlo y tener una vida digna. Lo único que pedimos es ser como el resto de europeos, como ciudadanos, no como números. Gracias. Que està creixent més
més i que més ens està impactant en la nostra economia i en la dignitat de la classe treballadora, la pobresa salariada, de la que sembla que no ens podem descandre, en aquest escenari, en un camp de Tarragona basat en una economia extractiva dels recursos, en una economia depredadora del territori i sobretot centrada en uns interessos de l'economia transnacional, en aquest escenari alguna cosa sembla que estigui començant a canviar. I l'economia solidària està posant un peu al carrer, s'està fent sentir, està visualitzant totes aquelles possibilitats i permetitzant-nos el capitalisme de noves formes de producció des del cooperativisme, però no només, de noves formes de consum des del cooperativisme, consum a nivell de subministraments, de telefonia mòbil. Cada vegada hi ha més experiències que ens permeten a la gent de la classe treballadora tenir un consum responsable al màxim al marge del capitalisme. El cooperativisme ha de fer això. A risc de ser domesticat, el cooperativisme ha de posar una alternativa. Fins ara, totes les experiències que hem hagut, evidentment, han servit per apropar-nos, per trobar un espai digne, un centre de treball digne, on creixi també políticament. Perquè el cooperativisme, si el problema és, a part d'economia, és política. L'expressió de la política que defensem des de l'esquerra alternativa i transformadora en els centres de treball. Per tant, el cooperativisme ha de posar això en el discurs públic una altra vegada. No, hem de recuperar un discurs econòmic, no només en el 1 de maig, sinó en la política. El cooperativisme pot ajudar a construir un moviment econòmic, però també polític de base. I el camp de Tarragona segurament és dels espais dels països catalans que més convé recuperar això. Estem en un desert, ho comentem moltes vegades, la gent que ens vam trobant amb mil volgudes amb les xarxes que intentem crear. És desesperant, estem en un domini absolut, no?, del capitalisme i d'aquest discurs dominant que ens individualitza. El moviment cooperativista en aquests moments al Camp de Tarragona està començant a créixer i ho fa molt conscient del que us he dit ara, de que no som una mena d'alternativa folcloritzada a l'economia perquè alguns estiguin entretinguts i no es queixin. Som una oportunitat i en el procés com a l'UE que treballa amb la República Catalana, el cooperativisme, l'economia solidària, que va molt més enllà, ha de ser un agent potent, recolzat, escoltat, perquè sigui capaç de posar les bases d'una economia solidària als països catalans. Podem continuar confiant sota l'amenaça de perdre llocs de treball, confiant en aquesta economia especulativa, o posar-nos una mica tots a treballar en la major xarxa d'economia solidària del sud d'Europa. Aquest ha de ser l'objectiu del cooperativisme, un objectiu polític. El cooperativisme, des de la classe treballadora, sempre vinculat la política i l'economia, no només el centre de treball i les seves condicions dignes, que evidentment que sí, sinó el centre de treball com a espai de politització, reclamant, tornant a posar en valor el discurs que ha tingut sempre la classe treballadora, de la propietat col·lectiva, de l'economia democràtica i d'uns llocs de treball dignes que ens permetin viure dignament i que no ens empobreixin, que és el que ens està passant en aquests moments. Estem en un moment d'expressió del cooperativisme. Estem en un moment també important de diversificació. Durant anys, per exemple, el cooperativisme que resistia estava molt especialitzat en alguns sectors. Cada vegada el cooperativisme arriba a més sectors, en l'àmbit de l'ensenyament, en l'àmbit de la sanitat, les cooperatives d'habitatge que tornen a ressorgir, i no de mans dels sindicats grocs, sinó de mans de la classe treballadora, que busca una alternativa. Estem diversificats i això ens fa forts, però també ens estem sabent organitzar cada vegada millor. I el cooperativisme, que té una problema, evidentment, en un mercat econòmic on tots intentem sobreviure, patim les temptacions del capitalisme, necessitem els espais dels casals, de la xarxa de casals i d'ateneus, de tota l'esquerra independentista, de la resta d'esquerra transformadora que hi ha al camp, perquè ens mantingui en tensió i ens permeti ser el cooperativisme que necessita les classes treballadores. Cooperativisme de combat i de creació d'alternatives econòmiques que ens permetin tenir una vida digna. Com us deia, tenim el risc de ser domesticats. Per tant, us demanem ajuda a tots els que esteu en l'àmbit més directament de la política i en la resta de lluites perquè el cooperativisme no li passi a explicar.
que s'han de recetar el capitalisme, un sistema d'opressió vigent encara en ple segle XXI. La campanya de construir municipis feministes impulsada per la CUP ho ha fet públic durant aquests dies. Als Països Catalans les dones treballem més i cobrem menys. A Catalunya, per exemple, els homes tenen un salari brut anual mitjà de 27.447,42 €, mentre que en altres les dones el tenim de 20.324,88. O a les Illes, mentre que una dona cobra de mitjana 19.838 €, els homes en cobren 23.770,56. Malauradament, per això, i tenint en compte els preus que hem de pagar pels productes més bàsics, el sou mitjà als Països Catalans és un mer insult a la classe treballadora catalana. L'entrada dels Països Catalans a la Unió Europea, junt amb la imposició de l'euro i l'esclat de la crisi, ha provocat que les classes populars catalanes ens estiguem empobrint de forma progressiva i fins i tot exponencial. Mentre el preu dels productes bàsics s'ha disparat, abans una ampolla de llet no arribava a les 100 pessetes i ara en val més de 150, per exemple, els sous que cobrem no han patit la mateixa sort. Ans al contrari, les persones joves que ens hem incorporat al món laboral amb l'entrada de l'euro hem vist com mentre els preus pujaven desorbitadament, paral·lelament es produïa una precarització laboral i una desvalorització dels salaris que, malauradament, encara no té límits. L'alarma que ens generava a finals del 90 el naixement de les ETTs, que van ser l'única via per moltes joves per accedir per primer cop al mercat lliure, per primer cop al mercat de treball, no ha estat res en comparació a tota la llau de mesures legals i de mecanismes de la patronal, amb l'ajuda incondicional dels sindicats majoritaris, per exprimir-nos cada dia més. Per primer cop, en moltes dècades, existeixen als Països Catalans unitats domèstiques que són pobres, tot i que una o dues de les persones adultes que la conformen tinguin feina estable. Òbviament, no cal parlar de les aturades o de les precàries, una problemàtica que l'Estat ha pogut amortiguar gràcies a l'ajuda familiar i al seu suport mutu entre famílies i amistats, però que ha provocat, per exemple, que moltes persones immigrants durant l'època de la bombolla hagin hagut de marxar del nostre país per tornar al seu país d'origen per continuar la seva expedició cap al nord del continent. O que també moltes de les joves universitàries de la nostra terra l'hagin hagut d'abandonar per buscar-se la vida a Europa o Amèrica. Fins ara, l'evolució històrica ens deia que cada nova generació podia tenir un benestar i unes condicions de vida materials millors que la predecessora. Però ara ens anuncia que, per primer cop, les generacions que venen darrere nostra viuran pitjor que nosaltres. I a sobre, les generacions actuals no sabem si quan arribem a l'edat del nostre predecessors tindrem dret a una pensió que ens permeti viure amb un mínim de dignitat. O que, qui tenim filles, no les hi puguem assegurar que quan acabin d'estudiar a l'institut tinguin la possibilitat de continuar els seus estudis a la universitat. La realitat és crua, però també la realitat ens diu que fa uns anys, quan ens manifestàvem pels carrers de Tarragona per denunciar l'especulació immobiliària i urbanística, ens tractaven de marcians. I avui la PAC ens ha demostrat que no anàvem desencaminats, que quan fa anys precintàvem les ETTs, anunciàvem l'inici de la precarització laboral. I a dia d'avui, la precarietat ja no és un monopoli de les ETTs, sinó que arriba fins i tot a l'administració pública. Que quan fa anys denunciàvem el Pla Bolonya, avisàvem que la universitat tornaria a ser, com en temps del franquisme, un lloc reservat a les classes més adinerades. Ara, les matrícules universitàries costen 3, 4 o 5 cops més que llavors. I mil i un exemples que fan que allò que sempre han denunciat des de l'esquerra independentista avui sigui més intel·ligible per al conjunt de les classes populars. Tot i que, malauradament, hagi estat per culpa de repetir en la pròpia pell les conseqüències d'aquell model de bonança econòmica insostenible. Per aquest motiu hem de ser optimistes, perquè ja ningú se'n passa allò de que la culpa de la crisi és que les treballadores hem estirat més el braç que la màniga. Ho hem vist per sobre de les nostres.
les possibilitats. Dit això, aquest 1 de maig de 2017, des de la COS mirem 100 anys enrere. L'any 1917, milions de treballadors i treballadores es van organitzar per perdre el poder de Rússia. Van passar de la seva posició de serfs de la gleva a organitzar-se per dur a terme una revolució social, tecnològica, política i humana, com no s'havia vist mai a la història de la humanitat, esdevenint una alternativa real al capitalisme mundial. Tenint en compte els encerts i els errors d'aquella experiència, però és innegable que va ser aquell model social alternatiu el que va forçar a implantar l'anomenat estat del benestar als països occidentals del model capitalista. La cessió de determinats drets socials i laborals als països de l'Europa occidental no va ser per voluntat de les classes dominants, sinó per la necessitat d'apuntalar la seva supervivència davant la por que la classe treballadora ho volgués tot. És per això que avui hem volgut compartir aquest acte amb tota aquesta gent i col·lectius dignes que construeixen des de la base instruments de lluita i d'empoderament popular, perquè des de la COS i des del conjunt de l'esquerra independentista estem convençuts que aquest és el camí a seguir, el camí de la lluita des de tots i cadascun dels barris i pobles del nostre país, el camí de la lluita de construir poder popular al marge de les institucions, però també de ser presents a les institucions per fer d'altaveu d'aquestes lluites i per evidenciar les contradiccions del seu sistema putrefacte. El camí d'impulsar un sindicalisme nacional de classe i de gènere, sinó que no aspiri a ocupar la majoria de cadires dels comitès d'empresa, sinó que es tingui un instrument d'autoorganització per defensar prioritàriament aquells que no tenen ni dret a votar el seu representant sindical perquè té un contracte precari al seu centre de treball. Perquè a les comarques del camp combatim lluites per construir vides dignes. Cal seguir aprofundint en l'organització dels treballadors i les treballadores. Cal seguir fent front als envans del capital i de l'Estat. Cal seguir apostant per la democràcia i el nostre dret com a poble a construir una república al servei dels interessos de les classes populars. Des de la COS, des de l'esquerra independentista, assumim aquest compromís i us convidem a sumar-nos. Visca la lluita de la classe treballadora, visca la lluita feminista i visca la guerra! Gràcies.